Penses en carrers amb més vida i menys cotxes? Canviar la manera com et mous és més fàcil del que sembla. És important prioritzar els desplaçaments a peu o en bicicleta i en transport públic. I en moments en què necessitis un cotxe, en pots tenir un d'elèctric compartit a prop teu. El reserves amb l'app, l'obres amb el mòbil i condueixes. Així de simple. Fes el que hagis de fer sense necessitat de tenir un cotxe en propietat. I quan acabis, torna-la a la seva plaça d'aparcament. Posa-la a carregar i deixa-la a punt perquè el llogui després. Compartint vehicles elèctrics, podem recuperar l'espai als nostres carrers, reduir el nombre de cotxes que tenim a casa i estalviar diners i emissions de CO2. Suma't a Som Mobilitat i mou-te com penses.